Benvinguts, benvingudes en aquest 5è episodi del podcast Amb molt de gust, un podcast de la CAU. Jo soc la Mariona Ramis i soc pedagoga, ballarina i molt entusiasta de la literatura i l'escriptura. Si voleu saber més de jo, me varen entrevistar a l'episodi anterior, per tant ho podeu rescatar. Avui amb molt de gust tenc aquí a dues podcasters, comunicadores, estudiants de periodisme i comunicació de la CESAC, que ja tenen moltíssima més experiència que jo en això del podcast. Elles són Neus Gil i Naina Segura, del podcast Anant fent. Benvingudes. Hola, moltes gràcies. Què tal? Molt bé. Molt bé, molt contentes d'estar aquí. Exacte. Abans de començar, m'agradaria fer menció, com sempre fem, a la col·laboració entre la CAU i l'alumnat del CEF, l'Escola d'Arts Audiovisuals de Mallorca, que fan possible aquest podcast amb la intenció de donar visibilitat a joves que tenim alguns projectes o que ja alguns tenen un recorregut més elaborat i, per tant, ens poden servir d'inspiració. Com ja sabeu, aquest podcast té un funcionament en format cremallera, per tant, avui vos entrevist jo i en el proper episodi sereu vosaltres les entrevistadores. Crec que ja teniu molta experiència en això, no? Sí. Bueno, sí, se mos pot anar bé, Sí. ja ho veureu en el pròxim episodi. Sí. Que vos trobeu millor, més còmodes en el rol d'entrevistadores o en el rol d'entrevistades? A mi m'agrada més entrevistar, però És un poc diferent. d'entrevistada també és guai perquè és com que m'agrada contar la meva vida. I clar, me demanen sobre jo xerro de jo mateixa i és perfecte. El problema és que som podcasters. A la gent podcaster li agrada molt contar la seva vida i per això té un podcast. I clar, també quan mos entrevisten està guai. Sí. Però bé, també és que... Entrevistar és guai perquè també tu has seleccionat normal i és com no sé. Sí, però bueno, també nosaltres quan considerem que realment més que entrevistes feim xerrades amb les persones que convidam. És una xerradeta d'amigues. Sí, tampoc és una entrevista super preparada ni sèria. Super, i del proper episodi vos tocarà a vosaltres entrevistar. Com ho feim. Contau-nos un poquet de què va Anant fent el vostre podcast, com sorgeix, des de quan... Contau-nos un poc per la gent que no vos conegui. I sí, Anant fent és un podcast que va sorgir a octubre de 2022, va sorgir la primera temporada, van ser 35 episodis d'octubre de 2022 fins a juny 2023. Wow. Vàrem aturar per l'estiu perquè igual... Juliol, sí. 2023, Vera. perquè vàrem aprofitar que estaven d'Erasmus i clar, nosaltres vàrem arribar a Alemanya a l'octubre, el 4 d'octubre una cosa així, dia 10 ja vàrem penjar el primer episodi i després vàrem acabar les classes com a dia 28 de juliol i dia 25 que potser va ser el darrer episodi. Sí. I després per setembre vàrem començar la segona temporada i durarà també fins juny-juliol. Molt bé. Feis vosaltres dues tot el procés, és a dir, plantejament, creació i postproducció del podcast, o teniu algú rere càmeres que vos ajuda? Nosaltres som tots l'equip. Anant fent, són dues persones i les teniu aquí davant. Nosaltres feim guionistes, xarxes, edició, muntatge, xarxes, tot l'equip d'Anant fent està aquí. Sí. Productores, tot són nosaltres, gestió, màrqueting, tal. Tot ho feim nosaltres, és a dir, vàrem començar, sempre ho dèiem, amb €1 i un somni, des d'Alemanya, vàrem comprar els micros més baratos que vàrem trobar per Amazon, una càmera que no s'utilitzava, la vàrem rescatar per gravar i gravàvem així com podem. Va començar tot un poc així, sense recursos. De fet, gravàvem damunt un llit, sense trípode, mal col·locat. La càmera estava col·locada damunt uns jersers col·locats com podíem, amb una cartera per poder fer equilibris. Tot fatal, però encara així, no sé, crec també que la nostra essència un pot d'anar fent, la nostra personalitat igual ho va remuntar un poc, totes aquestes mancances que hi havia. I sí, des d'aquell moment, ara sí que és vera que hem millorat una mica la segona temporada, ha hagut una mica més de tenim un sofà ja, és com a Jolín, no? Ja és professional. Passes un llit a un sofà. I sí que és vera que una persona, en Guillem Engual, ens va ajudar una mica, ens va fer fotos, ens va fer una mica la línia gràfica, perquè també la imatge era una cosa terrible. I això ens ha ajudat ell amb això, però només va ser l'ajuda puntual d'abans de començar i a partir d'aquí tot l'altre ho feim nosaltres. Sí, tiram un pot d'amics, no?, del final de conèixer tal, però l'únic que hem fet. Sí, tot l'altre... Són nosaltres. Molt bé. És a dir, vosaltres aneu d'Erasmus a Alemanya i vosaltres ja sabeu que fareu aquest podcast o un dia ja deis, anem a fer això? A mi aquesta història m'encanta, perquè literalment va ser un dia que estàvem a Canaina, estàvem a la piscina, xerrant de la vida i xerrant de podcast, perquè nosaltres ja abans de fer nosaltres un podcast ens n'escoltàvem un muntell i a més escoltàvem com el mateix estil de podcast conversacional, tampoc... De contar la teva vida. Exacte, de no contar coses transcendentals, d'ara aprendràs com se munta una càmera, no. Nosaltres era de... Pues l'altre dia vaig anar a aquesta festa i mira, va passar això i tal i qual. Pues això era el que a nosaltres ens agradava. I doncs xerràvem d'això i si nosaltres féssim un...
Va ser de flipades, De sempre ho flipades dèiem, de- o sigui, És que d'això de podem flipades de i si fem això, i si tal, i si tal, i si tal, i va acabar en i si fem un I podcast. si compram un micro. Mos vàrem envalentonar un poc pel fet de que mos anàvem d'Erasmus i vàrem dir, vinga, ho fem, mos compram un micro, arribam allà i des del primer minut que arribem allà ja ho documentam tot, tipo, primeres impressions d'estar allà, i ja mos ho prenem com a cada setmana d'anar contant el que hem fet i tenir-ho com un diari nostre pel futur de, pues mira, sempre estarà allà penjat, que ara ja només ha passat un any, però ja me fa un poc de vergonyeta a mi me veure-ho. fa vergonyeta. Imagina't tu que quan passin D'aquí molt un més anys, temps, saps? sí. Però és com un diari per nosaltres i... Jo ara m'imagino escoltar sí. el primer episodi No, i jo me fa no, un no, compte. no, Però és que no puc veure. és guai, perquè és que és això, com que era setmanal, de que cada setmana penjàvem això, tens literalment una actualització setmanal Setmanal del que de anava tot. passant en nosaltres en aquella ciutat. Sí. I ara que han tornat i la segona temporada també és interessant perquè seguim contant la nostra vida, ja és com un poc més relaxat, perquè és estem diferent. en la nostra vida real, això ara. Com ho enfocau ara des d'aquí? Sí, i ara és de xerrar de coses que ens interessen, més de que... O sigui, és que antes, mentre érem allà, o sigui, sempre el nostre podcast és la primera part, actualitzacions de la setmana, que és contar la nostra vida, segona part, que a vegades la segona part dura 15 minuts i les actualitzacions duren 45, saps? O sigui, és una locura. Però la primera part contam coses que ens han anat passant, clar, allà, contàvem, o sigui, a Erasmus, cada dia ens passaven 7 històries diferents i les contàvem totes i quan vàrem tornar cap aquí era en plan, bueno, potser ara no tindrem... O sigui, no sabrem de què xerrar, no Ja. sabrem què contar, perquè gran part del nostre contingut era aquest. Però sí, o sigui, realment ens segueixen passant coses, ens segueixen sortint idees, historietes, coses per contar, i també pues, agafar més protagonisme a la segona part de ja pues, xerrar de lo que vagi sorgint, de lo que ens vagi interessant cada setmana, i a part, també- quan duim convidats, Clar, també aquest adaptam és el una tema. mica... O sigui, el tema del podcast va relacionat un poc amb segons el convidat que vengui, i ja és un tema solucionat, diguem. Exacte, quasi que mos soluciona bastant que vingui un convidat perquè és com, vale, ja no hem de pensar en què hem de xerrar, però bueno, també està bé. Molt bé. I quin grau de fama diríeu que teniu avui en dia? És a dir, vols anar pel carrer tranquil·líssimes o veus un grup de joves que ja vos veu venir, veus que vos han reconegut o no? Amem. Com és això? O sigui, Com explicam sense quedar de flipades també clar, una altra perquè és, vegada? que és, una, Bueno, és una tonteria, però sí que és vera que sortint de festa i Mos mos demanen reconeixen. fotos, pel carrer sí que mos ha passat qualcuna Sí. vegada... Pel carrer, jo que sé, a vegades, que igual és de flipades, però que anant pel carrer i és en plan... Igual 4 persones s'han girat a mirar-nos molt Sí? descaradament i sí, se nota. Ho notes, perquè Sí. al final... I també mos ha passat que això mos fa com a gràcia també contar-ho de gent que te conec, però no sé de què. clar. I nosaltres és en plan... Clar, jo no te diré jo, sí, me coneixes perquè Claro. m'has vist a Instagram o a TikTok, no, estàs esperant 5 minuts a que la persona que caigui de I que sou. te conec. Sí, i és un poc en plan, no sé, Igual hem anat a natació a classe, juntes. Clar, clases de clar, bàsquet, no, saps? És com, bueno, i després ja qualcú i cau i tal. Bé, és graciós, però la gent sempre és super simpàtica. O sigui, Són tampoc, supermajos. és que en el nostre dia a dia de repente nosaltres sortim i guau, tothom se No mos tira podeu damunt. sortir al carrer, Òbviament no, no, és però sí que és vera que Evidentment. mos reconeixen i Però- principalment festes i més, no jo, tipus pobles i coses, però festes i verbenes i això, el que més. Molt bé. Val, i per altra banda diríeu que rebeu hate per part de la comunitat de xarxes socials o no? Rebem hate per tema de la llengua. O sigui, nosaltres Ahà. directament A nosaltres no mos insultem Vale. com a de... a lo millor un ets dia fea. de 200 comentaris, a lo millor uns mos diuen sou pomes, perquè és que nosaltres també tenim això de que a vegades hem escrit descontextualitzats perquè som igual pomes, Val. però no, a nosaltres no mos tiren hate, no mos diuen res. No, a però nosaltres. s'ha de, És per la hem de llengua. remarcar el tema del hashtag humor, que Sí. també feim molt de TikTok. i Fem molta això s'ha de ironia, posar. fem molta cosa descontextualitzada que si no t'has vist el podcast sense, a lo millor no ho pilles, Vale. o gent que... O, sigui, O si no mos gent coneixes i te surt de sota eres per a ti un vídeo nostre i dius, aquestes ties, però realment van? el nostre públic sí que entén aquestes bromes. És com a... Exacte, hi ha bromes que el nostre públic entén i si se fan un poc més virals, que arriben a gent que no mos ha vist mai o que no mos té tan vistes, no mos entenen, a lo millor. I mos... Bueno, Vale, gent que... vale, sí, vale. però nosaltres directament No. no mos diuen Són res. hate És així per, de- a lo millor per, sí, per tonteries o per la llengua és el que més. El que Vale. més mos diuen és temes de llengua que són... que no mos entenen. Sí, Vale. com a O que- dues versions. Gent que no xerra català i mos diu que perquè xerram en català o això, que sí que és vera que n'hi ha, però la que més
és gent que sí que xerra català que mos diu que no mos entén. Tipo, gent de Catalunya, no se mos entén. Avui mos han dit, tenim un TikTok xerrant sobre menjar, sí, que s'ha fet viral. De que, no sé, que jo no me fa molta ràbia que me llevin un tros de pizza si me l'he guardat jo perquè me'l vull berenar el dia següent i si no me'l trob me fa molta ràbia. Vale, pues aquest vídeo, o sigui, jo no sé si consideres que el tema aquest és tan polèmic, però bueno, moltíssima gent... Variada, absolutament, però comentaris... Sí, gent que se barallen en els comentaris, entre ells, no per nosaltres, però se barallen entre ells, i potser mos diuen treu-te el menjar, tant de xerrar de menjar, treu-te el menjar de sa boca que no se vos entén, o algo així. Que no l'havia vist. Potser gent de, bueno, principalment de Catalunya. Val. El principal és, perquè dius berenar sora baixa, és esmorzar, aquest tipus de coses. Mos corregeixen, vaya potades li ficar un diccionari, i és literalment les paraules que empleam aquí a Mallorca que són igual de correctes, però pues, hi ha gent que pensa que el nostre tipus de català no és correcte, és menys vàlid i sempre mos ataquen per això. Però bueno, sí, és lo màxim. Però no passa res, no te seguirem allà. I per nosaltres personalment no se fiquen, que jo ja m'ho va bé. Perquè si me comencen a dir coses igual. Ja igual ja haguessin xopat. Sí. Però va bé. Super. Val, a dia d'avui, quina diríeu que és la vostra principal motivació de seguir fent aquest podcast? Penseu que els vostres estudis en comunicació i periodisme vos encaminen també cap allà o no? Com ho uniríeu en jo això? crec que ha anat canviant un poc l'objectiu, o sigui, tampoc és que tinguem cap gran objectiu, però sí que és vera que varen començar amb zero objectiu, o sigui, no hi havia cap objectiu més enllà de... Tenis diari, que hem dit abans. No, m'agradaven molt i contàvem la nostra vida i tenies diari aquest i realment, o sigui, no hi havia cap objectiu, era, bueno, pues la meva predina que m'enyorarà durant l'Erasmus ho podrà veure i veurà el que fem cada setmana i ja està. I ara sí que és vera que està evolucionant de, pues, hombre, siguem realistes, hem vist que la gent li està agradant, que les coses que anem penjant també li estan agradant, que Instagram també, els reels que anem penjat i tal, també agraden, i a TikTok i tal, i potser sí que ja ha arribat un punt de dir, vale, igual hem de pensar que això pot anar més enllà, està relacionat amb el que nosaltres estudiam, i per què no, pues, en un futur poder anar professionalitzant a poc, o sigui, nosaltres, òbviament, estaríem encantades perquè hauria estat pues, una cosa que ha sorgit així un poc de no res, i poder arribar a professionalitzar seria superguai, però bueno, tampoc no mos obsessionam de volem aconseguir això sí o sí, saps? Sí, és que a mi mos hi du i la gent li seguim agradant, hi ha gent que vulgui confiar en nosaltres i podem fer feina en gent per seguir avançant amb aquest projecte, pues, tirarem endavant i si un dia, mira, ja no donaran per més, que també pot passar, que nosaltres ens cansem, que si a gent ja no li agradi, que passi el que sigui, que els nostres camins se separin, pues, mira, farem una altra cosa i... També una cosa xula que mos ha donat el podcast és que mos ha permès anar coses que estan relacionades amb els nostres estudis. Per exemple, hem pogut anar a Jo en sé més que tu, hem anat a un plató de televisió, hem vist com funciona un programa, també hem anat molt per IB3 Ràdio, hem conegut a la gent que està per allà, els tècnics, els presentadors, i com que... Gràcies a això també... Mos hem endinsat un pot més dins el que passarà després de que nosaltres acabem la carrera. I també troc que és una portota que mos ha permès el podcast. Sí, i conèixer molta gent del món i que a part d'això, ara gràcies també al podcast, tenim la secció a la ràdio, que també si no hagués estat pel podcast ja no mos haguessin cridat per anar a fer la secció a la ràdio i ja també fiquem molt més relacionat amb el que estem estudiant realment. I de què va aquesta secció que teniu a la ràdio? Tenim una secció a la ràdio, un programa que jo mai en la vida hagués pensat estar, que és Esports 3 d'IB3. Bueno. Jo no sóc una persona que els esports li interessen menys 40.000, o sigui, m'és igual, però a Naina li agraden molt i un dia me va dir, tal, mos han cridat d'Esports 3 per fer una secció i jo... Neus m'ha dit, supos que hauràs dit que no, perquè Esports 3, o sigui, clar, jo seria jo xerrant i Neus... Sí, és que no tinc res a aportar. Podria aprendre, però és això que dius, jo no sé què faré aquí. M'interessa. Total, que mos varen dir que era per fer com a més tema de cotilleo, d'actualitat, de dir tot, de què està passant com en les xarxes socials, i jo aquí ja vaig dir, m'encanta. És que, a més, és el nostre tema, això, i feim res, una xerrada de com a 20 minutets a la prèvia del Mallorca, quan juga, i res, estem allà i xulíssim. És que a més són tan simpàtics i estan tan a gust que... I sí, molt agraïdes de que ens deixin aquest espai. Molt sí. Quin grau d'importància té per vosaltres el volum de seguidors? És que, com te dic, quan varen començar que el nostre públic objectiu era la meva predina, és que no hi havia més, no... O sigui, nosaltres mos ha vengut i tampoc és que hem fet res de anem a fer això perquè així guanyarem moltíssim de seguidors i tal, simplement nosaltres hem anat fent
i hem vist com anàvem pujant també un poc com en plan, no sabem molt bé què estem fent, què està passant, perquè la gent mos està... O sigui, sí que és vera que vale, mos valorem un poc en plan, vale, algo guai feim, algo tindrem i algo bé estarem fent, però tampoc, o sigui, ha estat com a tipus... no sé què està passant, com estem pujant tan aviat. 1.000 seguidors m'apareix com que és un número al final i també no m'apareix que siguin persones és reals, molt... entonces és una cosa com molt superficial, perquè no me puc imaginar que hi hagi... Els seguidors no són només un número, o sigui, està però guai que te valorin la teva feina i que t'escrivin, però jo valoro més, per exemple, que els comentaris, un seguidor que mos escrigui i mos digui mira, he escoltat el que estàu fent, m'agrada molt i tal, que no tenir molta gent, o sigui, com que valoram més no el número, sinó la implicació de que ells se sentin part o que els agradi o que mos donin interacció, que interactuïn amb nosaltres i tal, saps? Molt bé. I ara m'heu dit que des de fa un temps heu començat a entrevistar, que abans només xerràveu vols i ara ja entrevistàveu persones. Sí. Com fes aquesta selecció de les entrevistes? Perquè m'han dit que la Cao, potser l'any que ve necessita ajuda en direcció de càsting. No, doncs nosaltres directors de càsting podrien ser ja. Jo ho comentàvem l'altre dia que quan ara que va estar tant de boom, Operació Triunfo i tot, jo deia, és que nosaltres podríem ser perfectament allà en Noemí Galera i ho faríem increïble. Però no, jo sí que feim literalment de persona de podria ser el meu amic que vengui al podcast. Totalment. Tipo, persones que mos caurien bé, que deim, podrem tenir una conversació i mos ho passarem bé, i això és com persones en què tenim com un crash d'amistat, de dir, podríem ser amics. O persones que ja són amigues. També, clar. Perquè mos ha passat també de persones que nosaltres teníem programades de, vale, mos agradaria que vengués, i mos han fet amigues antes de que haguem pogut contactar amb elles com per venir al podcast, i ja han vengut, i ja som amics, i ja hem col·laborat, o per exemple, pues, jo que sé, hi havia a Júlia Mèrida, ella també té el seu podcast Pati de Butaques, mos va convidar ella, i després ha vengut ella, ja mos coneixia, mos havíem trobat a la Ferrada, que van fer una trobada de creadors de contingut, allà en aquesta trobada mos van conèixer amb altres, també, vull dir, hem anat fent com a xarxa a poc, i sí que és vera que molts han estat creadors de contingut que o mos han conegut arran d'això o ja mos havíem conegut i les han convidat. Sí, això és molt per lo que deien que és una xerrada d'amigues, perquè si fos una entrevista potser sí que podríem fer com una selecció més de perfil, de persones, el que agradarà a la gent o tal, i podríem haver duit gent que igual hagués estat una passada, que també mos haurien d'haver contestat, he de dir, perquè clar, tampoc, però clar, que haguéssim pogut fer una selecció com a més ambiciosa, potser, però era com a més amistat. Sí. Vale. Sempre esteu d'acord amb les persones que dureu? O potser no teniu una idea i l'altra no? O sempre... Bueno, mos ha passat de que una proposi alguna cosa i l'altra no conèixer, però de dir, bueno, jo crec que caurà bé, en que mos caurà bé. Sí, però o sigui, jo crec que nosaltres dues mos coneixem molt, nosaltres les dues tenim molt clar el que s'anem fent i el que creiem que anirà bé, el que funcionarà i tal. Per exemple, jo hi va haver el primer convidats, que no sabia qui eren, però jo li deia, anirà bé, o sigui, quedaran bé, funcionarà. Confiau en el criteri de l'altre. I ella va confiar i van anar bé. Va anar superbé. Sí, és com que és això. O sigui, jo no li proposaria a Neus alguna que jo vegi que no encaixarà, van anar fent. Que mos coneixem també nosaltres molt com per saber si a una persona li caurà bé l'altra o no, entonces és hora de funcionar per xerrar i tal. Neus i jo som un poc la mateixa persona, amb moltes coses, pensam molt igual i estem molt connectades amb moltes coses. Sí. Val. Ara vos faig una pregunta un poquet a part de tot això que m'ha estat xerrant. Feis ús d'aplicacions d'intel·ligència artificial en el vostre dia a dia? Sí. Jo ChatGPT entro en qualque moment de la meva vida. No tant. Tipo el manco un pic a la setmana. Sí? Sí. El rotllo Imperio Romano. El rotllo Imperio Romano ja he pensat. Cada quant templets. Sí. I per què sols acudir en això? Per temes més acadèmics, segurament. Vale. Sí. Val. Sí, per tema d'idees és bastant catastròfic, ChatGPT. Alguna vegada li hem demanat estar tan desesperades de dime un tema para un podcast. Hola, tenemos un podcast de conversacional. Ayuda. No sabemos de què hablar. Sí, és a dir, el posava un context i després vos dono una idea. Ho van fer una vegada. Un dia que estàvem moltes esperades. Que a vegades estem moltes esperades amb els temes, però crec que només un dia. Però és terrible. No ens va ajudar. No ajuda gens. Sí que a mi m'ha molt bé per acadèmic com per fer estructures de coses. Tipo, tenc un tema i no sé com estructurar, per tal, faig ajuda't a AI i ja et diré pa'lante i va superbé. Però l'únic que... Vos faig una darrera pregunta i després passam a un joc, vale? On vos veuríeu d'aquí 10 anys? És una gran pregunta i a més duim avui com a un dia de pensar un poc en el nostre futur. Sí? M'agobia. Sí. M'agobia. Jo soc una persona que a mi me diuen disfrutes present i jo ja començo a col·lapsar i imagina pensar pel futur. I a més 10 anys. 10 anys, són molts. Sincerament no ho sé. O sigui, però és que no ho sé. Jo espero
que tinguem més dobbers que ara. Hombre, Bueno, això és que està si bé. anem a pitjor... Claro, per això ho dic. Està bé dir una idea clara, no? Tindríem 32. D'aquí 10 anys jo me veig amb... Ostres, 32 32 anys. Vale. Sí, tindré dobbers. Sí. Si tu visualitzes... Jo me veig amb dobbers i disfrutona en el que faci. Molt bé. Igual en qualsevol obra de vivint teatre juntes. m'agradaria. Potser vivim juntes. En 32 anys. Llavors serem un poc grans. Però Mem, pot tenint en ser. compte desgraciades que som igual... És vivim possible. juntes. És possible, però igual, no sé. Pot ser M'agradaria que sí. tenir un K, també, Ah. d'aquí 10 anys. És que, o sea, soc incapaç... Jo estic o sea, pensant jo ara en com mateix idees, soc però- incapaç Jo de també, jo visualitzar-me. també. Si me dius 5, potser encara dic, bueno, però 10? Són moltíssims. No. Jo crec que me costa més en 5, perquè és com a més a curto plazo, en plan que ja però és com a més poden, real. No poden canviar tantes coses en 5 anys. En 10, Ui, que no. en 10 igual tens un fill. Una cosa fa 5 anys tu i jo no mos coneixíem. Imagina com ha canviat la vida en 5 anys. Ja, això espera. Te vull dir. O sigui que, bueno. Però en 10 igual tens un fill. Bueno, poden seguir. Ho deixem aquí. Vale, he vist que mos heu dut aquí unes coses. Mos les voleu mostrar un poquet? Vols fer això? Sí. Vinga, ni que I d'això Menys que mos heu duit. són les Ah! camisetes oficials d'Anant Fent, Molt fetes bé. també a la cutre en consonància amb el que és el nostre podcast. Bueno, a lo cutre, però ja està bé. Sí, està bé. T'han fet des Està de bé. Decathlon. Exacte. I les veneu? No, de moment, igual No? hem de fer un pensament, però de Jo moment no. m'encantaria fer merchant, però és que és car fer-ho. I ara mateix tampoc tenim temps de posar-nos a I pensar. també hauríem de dissenyar algo. Sí, no, ara no tenim temps. No, i després Val. enduit el micro. Això és el més icònic del nostre podcast. Sí. El micro que empleeu vosaltres. Exacte, que Que Molt bé. és un micro de corbata. Exacte, Ah, són vale, com va això? realment per posar aquí, Això en teoria Però nosaltres no mos t'hauries enganxem. Amb una d'enganxar pinça. Aquí, exacte. en teoria. Però no vos heu enganxat. Nosaltres no. Ho s'aguanta aguantam amb amb la la mà. mà. Vale, I és la sí. pregunta més demanada de la història d'Anant Fent perquè vos ho aguantau el micro en la mà. I Hi és ha, perquè us hi ha costa? gent que ho demana amb un Perquè poc mos dona menys la gana. Ah, vale. de... Bueno, però queda com a bé, gràcia. no? Així... I queda com a jo fi, trobo a mi que Però fa és que gràcia. hi ha gent que s'enfada molt, eh? Sí? Sí. En plan, ¿por qué no cogen el micro? En majúscules. Me podeu explicar per què pip, no vos aguantau el pip, micros en la camiseta, no sé què, I Nine Pic va contestar una cosa que m'ha fet molta gràcia, que va dir, podem, però no volem. Ja està. O sigui, Molt és, bé. efectivament, el motiu... Però, per- o sigui, és una locura de vegades que mos demanen perquè, què? sí, Tot i que hi recollir-ho... ha gent que ho demana més de complicat. curiositat i més d'en plan... Vull dir, jo crec que tothom és Sí. tècnic de so o algo a TikTok perquè, vamos, està tota la gent molt enfadada. Però Molt bueno, bé. sí, és micro. M'agrada la resposta de per què volem, i ja. Val, per anar tancant l'episodi, vos faré 3 preguntes ràpides, vale? Ràpides. Artista local preferit de qualsevol àmbit? Local, que definim local? Mallorquins. Vale. Ah, bueno, i jo ara diré que he descobert ara fa poc Ana Maria Jaume, que ja fa ella fa temps, però m'agrada molt la Maria Jaume, podria dir. Jo és molt així comú, però Antònia Font és un molt bé. poc de tota la meva vida. Sí. Val. Una pregunta clàssica d'aquest podcast, un poc random, però si poguéssiu tenir una conversa profunda amb un objecte material, Aina, quin creus que triarien a Neus? I Neus, quin creus que triarien a Aina? Ah, ja ho sé! Ai, m'agrada que sigui al revés, perquè jo per Sí, jo mateixa no ho hagués sí. sabut dir, però per tu, tampoc... Bueno, digues tu. Neus tindria una conversa profunda amb un cacao o un algo així dels morros. Literalment, la val. seva obsessió. O sigui, cada dia te poses igual 10 vegades. Sí. Ja. Teniu un vincle ja que no... Però xerrar amb un Sí, cacao, bueno, que jo te que dirà sé. un Ja, cacao. bueno, aquí hem de posar un Bueno, poquet d'imaginació, sí. està bé. Vale, vale. És Com teu a objecte- resposta. Jo m'estava com a més traslladant a algo que... És que a Naina li agradaria molt, a lo millor, no ho sé, però algo que pugui com a estar per tot, no? Que podria ser? Un objecte material Un objecte material que pugui estar per tot, en so qui tenir una conversa. en so que tenir una conversa. Igual una càmera de seguretat. T'encantaria xerrar amb una càmera de Ah, seguretat. ja, perquè jo som molt cotilla, Sí. les càmeres Ah, són coses. sí? Claro. Ah, la càmera veurà Una coses. càmera de seguretat és perfecta. Un cacao no m'apareix tan bé. Però bueno, Molt està bé. bé, està ben dit. Sí. Val, i la darrera pregunta és la cau fred o calent? Fred. Fred. Fred també? Jo també. Bueno, moltíssimes gràcies. tu. Com sabeu, en el proper episodi vos toca presentar a vosaltres i entrevistar una altra persona, per tant, bueno, Com soy, tu que ja ho has fet. Sí. Bueno, vosaltres teniu moltíssima més experiència que jo, supos que estareu a la vostra salsa. Bueno, vos faig entrega del merchandatge que m'han deixat per aquí. M'agrada això. Olín. Oh. Toma.
Oye, Moltes xulíssim. Ui, gràcies. que peix, això. Falta dir que és de part dels artistes d'Aguilar e Hijos. Moltíssimes gràcies. Moltíssimes gràcies. Ja? Ai. No sabia tancar. Dic, ara què dic?